persones que vulguin tirar endavant una associació o una fundació, jo els aconsellaria que primer intentessin buscar tota la informació la que necessiten en relació a com legalitzar l'entitat, quines... com es diu? Ai, ara he arribat. No passa res, podem tornar a començar. Obligacions. No veniu, sí, tant i tant. A les persones que vulguin tirar endavant una associació o una fundació, jo els aconsellaria que primer busquessin tota la informació relacionada amb com legalitzar-se. Tant a Catalunya hi poden haver dues formes de legalitzar les entitats, que són associacions i fundacions, doncs com legalitzar-se d'una manera o una altra, quins avantatges fiscals té una i l'altra, tot el tema econòmic, com l'han de portar, que és diferent del món empresarial, i també veure en quin sector s'estan ubicant, perquè el món de les entitats és molt important tenir en compte qui més es dedica en aquest tema, com ho fem per coordinar-nos, cal donar-se d'alta moltes vegades en el cens del sector, què vull dir del sector, vull dir social, ambiental, de salut, cultural, de lleure, educatiu, etc. No? Llavors cal mirar en quin sector estan ubicats, perquè és important donar-se d'alta que quasi sempre hi sol haver-hi un cens, i després, un cop censats, és possible que també hi hagin ajudes, subvencions, que com a entitats es puguin demanar. Per tant, una visió global i àmplia sobre aquests temes seria important abans de començar a tirar endavant doncs, l'entitat que ells volguessin fer. Dir que també és molt fàcil tirar endavant una associació, per tant, animar a que ho facin.